18 de febrer de 2021, la nau s'encamina cap a Mart. 10 minuts abans d'aterrar, el mòdul se separa de la càpsula a una velocitat de 32.000 km per hora. La càpsula entra dins de l'atmosfera, la qual genera moltíssima calor a causa de la fricció. A 15 km d'altitud, el paracaigudes redueix la velocitat a 400 km per hora. Quan només queden 2 km per arribar a la superfície i a 180 km per hora, el rover se separa del paracaigudes i posa en marxa els retrocoets mentre es dirigeix cap al punt d'aterratge. Quan arriba a 20 metres sobre la superfície, es deixa caure el robot i... Ei, molt bon dia, invocadors i invocadores de l'esquerda. Avui us porto una notícia super especial. I és que el passat dijous 18 de febrer va arribar a Mart el robot Perseverance. Per explorar, per estudiar i per descobrir què hi ha al planeta roig. Per descobrir-ho ens n'hem d'anar fins al 30 de juliol de 2020. Es llença la missió Mars 2020. 2020 en anglès, que queda més guai. Amb l'objectiu de posar un alt sofisticat aparell científic sobre l'escorça marciana. 8 mesos després, al febrer de 2021, arriba no només el robot Perseverance a Mart, sinó que aquesta mateixa setmana també han arribat 2 sondes més. Quina casualitat, no, Roger? Que durant més d'un any no hagi passat res a Mart i just ara arribin 3 naus? Molt bona pregunta, Guillem. I és que, encara que no ho sembli, Mart i la Terra no estan sempre a la mateixa distància. Això és degut a que giren al voltant del Sol a velocitats molt diferents. De manera que no sempre que vulguem podem llançar una cosa a Mart, sinó que l'hem de llançar quan estan el més a prop possible. I això només passa una vegada cada 2 anys. Però no és tan fàcil com llançar-la en línia recta i ja està. Hem de calcular la posició de Mart, a on estarà al cap de 8 mesos, i enviar-la allà. Després de viatjar durant 8 mesos a 19.000 km per hora, arriba la nau al planeta vermell. Ve el moment més difícil de tots, els anomenats 7 minuts de terror. Durant aquests 7 minuts s'ha de fer conduir i aterrar la nau amb completa i exacta precisió sobre l'escorça marciana. I el pitjor de tot és que no la podem controlar. Durant aquests anomenats 7 minuts de terror ha de passar d'anar de 32.000 km per hora a 0. Hi ha moltíssimes coses que podrien anar malament. Només per començar, ha d'entrar a l'atmosfera amb l'angle exacte, sobreviure a les grans temperatures que genera la fricció, obrir el paracaigudes en el moment exacte, utilitzar el radar per saber a quina altura es troba i buscar el lloc ideal per aterrar, separar-se del paracaigudes i controlar amb total precisió els coets fins a sobre del punt d'aterratge. Deixar anar el rover, desplegar les rodes i tallar els cables en el moment exacte. I tot i així, encara que tot vagi perfectament bé, Mart sempre ens pot sorprendre. Poden haver-hi tempestes a sorra, pedres molt grosses, cap lloc on aterrar i qualsevol cosa. Després d'haver passat aquests 7 minuts de terror, el que tothom vol saber és: el Curiosity ha sobreviscut? Recordem que no hem tingut contacte amb ell en cap punt de l'aterratge. Però per què? Per què no l'hem pogut controlar? Mart, en el moment de l'aterratge, es troba a una distància d'uns 11 minuts llum. Què vol dir això? Que la llum, la cosa que viatja més ràpida de tot l'univers, tarda 11 minuts d'anar des de la Terra fins a Mart. Per tant, el nostre sistema de comunicacions, que també va a aquesta mateixa velocitat, tardaria 11 minuts a arribar fins a Mart. De manera que no podem controlar el rover mentre a terra, i ha de ser tot de forma automàtica. El rover, per això, la primera cosa que farà serà enviar una foto en blanc i negre a la Terra, que tardarà 11 minuts en arribar-nos i ens indicarà que tot ha anat perfectament bé. I recordeu que tot això ho hem hagut de fer de forma automàtica, ja que Mart està massa lluny. Però si Mart està tan lluny, Oriol, ens pots explicar com ho farem a partir d'ara per rebre i enviar les comunicacions? Ei, hola Roger. Doncs mira, sí, la situació és molt complexa. Si amb 11 minuts ja era insuportable aquest retard, penseu que ara Mart i la Terra s'aniran allunyant. Per tant, com a conseqüència, el retard que hi haurà en la comunicació entre el Perseverance amb la Terra anirà també incrementant. En el pitjor dels casos, aquest increment serà de 30 minuts. Uau, és molt, és molt. Perquè us feu la idea, Imagineu-vos que esteu jugant al Minecraft amb uns marcians, Vosaltres esteu a la Terra i els marcians estan a Mart.
Vale. Tots dos teniu la millor connexió a internet. Però, tot i així, amb els marcians, quan facin una acció en el Minecraft, com sigui córrer, o saltar, o trencar un bloc, vosaltres en el vostre ordinador ho veureu en el pitjor dels casos, 30 minuts després. Uau, és molt, És molt. I en el millor dels casos ho veureu al cap de 5-10 minuts. Què? Us animeu a continuar jugant amb els marcians al Minecraft? I és que això no és el pitjor, Hi ha un moment concret en què la Terra i Mart agafen unes posicions concretes a les seves òrbites que impossibiliten qualsevol mena de comunicació entre tots dos planetes. M'explico. Aquest moment concret és el moment en què la Terra i Mart es troben a la màxima distància. El problema, però, no és la distància, sinó que al centre, entre tots dos planetes, es troba el que nosaltres anomenem Sol, que és la nostra estrella del sistema solar. Sí que és veritat que hi ha algunes d'aquestes zones que aconsegueixen sobrepassar el Sol, però algunes no ho aconsegueixen i, per tant, el missatge que s'arriba en el planeta destinatari és incomplet. Els físics no han arribat a cap solució viable i el que es fa normalment és aturar l'activitat del rover i posar-lo en mode hibernació. I al cap d'un temps, quan el planeta Mart ja es torna a veure, es torna a activar les missions i tot el funcionament normal del rover. Espera! Roser, per què coi volem enviar un robot a Mart? És que no sé, no ho entenc. Quin és el motiu? Jo per què vull? Jo tinc aquí, estic a casa meva, mira, tio, tinc un mando de l'Xbox i tinc el Sekiro. Jo per què vull enviar un robot a Mart? És que... No. M'encanta que em preguntis això, Guillem. Per què coi volem enviar un robot a Mart? De què ens serveix? Doncs, mireu, el Perseverance té 4 objectius clars. El primer i el més important és buscar i analitzar vida o trobar restes de llocs on hi podria haver hagut vida anteriorment a Mart. Per això se l'ha enviat justament en un cràter en el que els científics creuen que allà és el lloc més probable on hi podria haver hagut vida. També ens servirà per explorar l'atmosfera i sobretot buscar formes de produir oxigen per si algun dia arribem a Mart. De fet, porta un dron. Sí, porta una mena d'helicòpter que el faran volar sobre la superfície marciana. De fet, s'han hagut de trencar el cap als enginyers sobre com fer volar un helicòpter de 2 quilos sobre un planeta en el qual la densitat de l'aire és tan baixa, perquè, no sé si ho sabeu, però els helicòpters el que fan és bàsicament, quan giren les hèlices, el que fan és agafar tot l'aire que tenen a sobre i l'empenyen cap a baix i per aquest motiu volen volar, perquè agafen l'impuls. Però a Mart la densitat de l'aire és molt més baixa, hi ha molt menys aire, de manera que és molt més difícil impulsar cap a baix, per tant és molt més difícil volar. Per fer tot això està dotat de moltíssimes càmeres i moltíssims sensors per descobrir el màxim sobre el planeta marcià. Inclús hi han posat un micro en el que podrem escoltar per primera vegada què se sent a Mart. I per últim, i més important, l'hem enviat allà perquè agafi mostres, perquè agafi trossos en el que cregui que hi ha vida, per d'aquí 2 anys enviar una altra nau que reculli aquestes mostres i ens les porti cap a la Terra. Fa milions d'anys, els nostres avantpassats es van atrevir a sortir de l'aigua per explorar la Terra. Ara, a poc ens atrevim a sortir de la Terra per explorar l'univers. Espero que en un futur aconseguim establir una colònia a Mart. Però això crec que us deixarem per al pròxim vídeo. Espero que us hagi agradat, deixeu-me als comentaris com sembla que us ha semblat i ens veiem el pròxim dia.